Bon dia, fricatius. Avui us porto un vídeo sobre les frases fetes, fantàstiques, que tenim en català. Ens vam obrir a propostes o a suggeriments de la gent, i la veritat és que vam rebre unes quantes, Però jo em vaig seleccionar algunes, o que em fa molta gràcia, o que trobo que estan ben pensades o que m'identifico amb elles, que també n'hi ha alguna. I, bueno, procediré a llegir-vos-les. Us en faré 5 cèntims, que aquesta és una. La primera és que hi ha roba estesa. Quan diem que hi ha roba estesa, ens estem referint a que, per exemple, hi ha nens petits o persones que no poden sentir el que estem dient. I una manera de dir-ho així subtilment és dir que hi ha roba estesa. A mi em fa molta gràcia aquesta, perquè, com per exemple, els meus pares m'havien de regalar alguna cosa o qualsevol cosa que jo no podia saber, deien, hi ha roba estesa. O ara no, que hi ha roba estesa. Jo pensant, no sé quina relació de tenir el que estem parlant amb si hi ha roba estesa o no. I amb els anys ho he anat entenent. Una altra d'aquestes frases fetes que m'agraden molt i que jo les faig servir és fer 5 cèntims. Que això és com explicar breument una cosa, ¿vale? I em fa molta gràcia, aquesta. Per què? No ho sé, fer 5 cèntims és com, saps? No ho sé. Una altra d'aquestes frases genials que tenim en català és les coses clares i la xocolata espessa. A mi m'encanta la xocolata, però no és per això que m'agrada aquesta frase, sinó perquè la trobo molt certa. I és així. Perquè és com les coses estan millor. Les coses clares i la xocolata espessa. No hem de dir res més. I amb això ens estalviarem molts problemes, perquè tenir les coses clares és molt millor que anar fent tonteries. I la xocolata espessa també, perquè la xocolata fosa, pues, molt bona, molt bona. I després n'hi ha una altra, amb la que m'identifico moltíssim, potser la que més, és la que diu, ser al mig com els dijous. Pensareu, quina relació té? Té bastanta lògica, perquè, clar, el dijous és al mig de la setmana. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous al mig, divendres, dissabte i diumenge. Així que el dijous és al mig, just al mig. I això em recorda, em fa pensar a mi mateix, que jo sempre estic al mig de tot. No al mig per problemes, sinó al mig de, per exemple, a la cuina, que un està esperant el rentaplat, l'altre per a la taula i el que sigui, jo estic allà al mig i sempre estorbo. I sempre em diu, estàs al mig? I doncs sí, què hi farem? Sap greu. Però aquestes no són totes les frases fetes que m'agraden, però és que clar, per algun lloc haurem de tallar, perquè tenim altres frases com venir de l'hort, que vol dir estar despistat, o que el pot petit i a la bona confitura, ideal pels baixets, xerra pels descosits, que segur que us ho han dit a classe, tenir el sant girat d'esquena, que vol dir tenir mala sort, o passar gat per llebre, o qui dia passa any empeny. I després hi ha la reina de les reines de les frases fetes, que segur que tots la sabeu, que és no diguis blat fins que no sigui el sac i ben lligat. I hi ha gent que segueix això, tot seguit, dient i fins que no hagis vist que no hi ha cap forat. També, la rima és la rima. I que vindria a dir una cosa semblant a no cantis victòria abans de temps, perquè això és veritat, que te la pots fotre a l'últim moment. Això és com és. Doncs bé, aquest vídeo havia d'anar tot de frases fetes
i bueno, ja en teníem unes quantes preparades, no us penseu. Però fa uns dies va passar una cosa de la que no ens podem estar. I nosaltres, que som o serem filòlegs, hem d'estar al cas d'aquestes coses i ens agrada el marro d'això. I aquesta cosa és la deserció d'en Miquel Montoro, que ja tots segur el coneixereu. I, bueno, qui no el conegui, que em semblaria molt raro, però qui no el conegui és aquest. Bé, com va? Avui vos explicarem les taronges. La cosa és que un dia aquest personatge va decidir que gravaria en castellà en comptes de català o mallorquí, que és l'idioma normal dels seus vídeos. Aviam, a mi personalment m'és igual, com gravi els seus vídeos, com si els vol gravar en urdu, que els gravi la llengua que vulgui. El que passava és que va agafar molta popularitat pels vídeos que feia, pel que explicava, però sobretot per com ho explicava. Perquè era com exòtic, pel vocabulari, pel que deia, per l'accent i, bueno, això. Ara jo suposo que és com bastant obvi que si hagués començat en castellà no hauria agafat la popularitat que ha acabat agafant, vaja. I del Miquel Montoro d'ara, bueno, jo què voleu que us digui? Jo no li trobo la mateixa gràcia, perquè clar, si el que ens feia gràcia d'abans era l'espontaneïtat i parlar com parlava, ara us podreu imaginar i suposo que entendreu que si ho fa en castellà la perd completament l'espontaneïtat, perquè cada 2 per 3 ha d'estar pensant què ha de dir, perquè ara, clar, en castellà coincidireu amb mi, suposo, que les paraules no li surten i a vegades ha de pensar com es diu una paraula. Doncs bé, tal com va penjar aquest vídeo, doncs que ja vaig veure que la gent es va posar malalta dels nervis. Boicot al canal, no sé què, que si tal, que si qual. Doncs com us ho dic, que això el que vam veure és el reflex exacte de la realitat sociolingüística que vivim. Així que si joves de Catalunya, si penseu que el català ja té el futur assegurat, em sap greu dir-vos que ja ens podem anar calçant, El problema, i ell mateix ho diu, Porque hay muchísima gente, muchísima, pero es que no lo podéis creer, que me piden que por favor hable castellano. Per tant, entenem que el problema és que hi hagi gent que parla català o no, que jo ja no sé, que potser parla en castellà, de fet segurament. El problema és que aquesta gent no entén que es parli en una altra llengua que no sigui el castellà. I sí que hi ha una cosa que és innegable i que és evident, que és que el castellà té més parlants que el català. Però el problema és que si ara agafem tots i ens anem passant cap al mercat del castellà, i ara parlo com a comunitat catalana o cultural, o com vulgueu dir-li, això no ens surt gens a compte, perquè llavors estem transmetent un missatge que és: si vols guanyar-te la vida, passa't al castellà, que si no et menjaràs els mocs. Així que si agafes botigues, cantants, youtubers i totes aquestes coses, al final haurem d'anar demanant que volem youtubers, per exemple, en català, cosa que ens porta aquí, però bueno. I altres peticions que no serviran de res si no consumim en català. Però bé, ara jo parlo com a opinió personal meva. I m'atreviria a augurar que aquesta aventura a l'univers castellanoparlant no sé si durarà gaire, ja us ho dic. Això és una opinió personal meva. Però ara bé, nosaltres, que serem filòlegs, o que som, o que serem, no sé, filòlegs, ens preocupem pel tema de les llengües, en especial les que estan minoritzades, i encara més especialment en el català, que compleix tots els requisits, que ho té tot, vaja. Així que, en resum, no sé, haurem de consumir més en català, macos. Si no, ja em direu què fem. Però bé, això recordeu que és una opinió personal meva, que només va sortir aquesta notícia, va passar aquest fet, i nosaltres vam dir d'això n'hem de parlar. Ha de sortir al nostre canal perquè nosaltres que ens dediquem a això
ho hem de comentar, que és actualitat lingüística. Així que, amb això, tanquem aquest vídeo. Vale, fricatius? Que vagi molt bé. Ens veiem. Bé, vos deix que vaig comptar condiments. Au, idò!